tardes a tots els presents, veïnats de Cala Ratllada, de Capdepera. Primer de tot, voldria agrair a l'equip de govern de l'Ajuntament de Capdepera es donar-me aquest privilegi de ser pregoner i de poder expressar aquestes paraules, que per jo és un honor formar part d'aquestes festes i formar part dels pregoners d'aquest poble. I de part, inaugurar-me aquesta plaça del Carme. Agraeixo a la meva família, a la Maribel, els meus fills, Eduard, Inés, per estar al meu costat i donar-me suport. Són el més important dins la meva vida. I agraeixo la presència de la meva mare, Antònia, els meus germans, cunyats, cunyades, nebots, cosines i tots els que esteu presents aquí per escoltar-me. Bé, jo som en Jeroni Ferrer Grau, fill d'en Sebastià Malater i d'en Antònia Mataveta. Net d'en Jeroni Ferrer Grau Malater, d'en Antònia Pasqual Colom Moma, d'en Pec Grau Tov Racó i d'en Maria Juli Pasqual Mataveta. Tots ells de Capdepera, igual que els meus repadrins. Som Cala Ratllader de tota la vida. He viscut aquí des que vaig néixer i com la majoria des d'aquí i esteu aquí hem vist com ha canviat el nostre poble. Però també som capellí, per tota l'estima que els meus pares m'han transmès cap al seu poble i perquè vaig anar a escola, solzinar, vaig aprendre música a Can Elianó Moltona, vaig jugar a futbol a l'escola de Capdepera des dels 7 anys fins als 20 i pico. En fi, jo, en Jeroni, som economista de formació i de professió. I duc més de 30 anys com a secretari de la Cofreria de Pescadors de Cala Ratllada. Ja que estem en aquesta festa, hem de dir que amb aquesta institució vàrem organitzar les festes del Carme durant uns 15 anys, des de mitjan dels anys 90. I des d'aquí un agraïment a tots els patrons maions, presidents i pescadors de Cala Ratllada. Avui, com altres moments, estem de festa, però hi ha persones, famílies, que passen mal moments i voldria tenir un record per tots ells i poder transmetre ànim i força per superar-los. Els primers records de les festes de Sant Roc són del Lot Petit quan anava a escola a Cases Monges i a Cada Vicent Nadal. Eren els anys de 1970, 73, 74. Tot es realitzava a la plaça d'Espins, on se col·locaven les casetes de torroneres, tòmboles, jocs, etc. Em record que hi havia dues hamburgueseries a la cantonada de la plaça d'Espins, en Dino Cervera. Una d'en Antoni Lleonarda, que davant la tenda de discos La Gacela d'en Tomeu Papa, i l'altra, la d'en Manso, l'altre cap de cantó, davant l'edifici Sant José. I el recinte de la plaça, on la part on hi havia pins, com ara, se tancava amb unes tanques altes de fusta. Això era perquè per poder accedir a les actuacions musicals se pagava per entrar. Crec que aquell format de recinte tancat va durar fins a finals dels anys 80. Hi ha que dir que per l'escenari de la plaça d'Espins varen passar millors artistes i músics de cada època. En podríem anomenar moltíssims. Però en el meu cas, tinc el record de que l'any que va venir a les festes de Sant Roc, l'artista i actriu Carmen Sevilla, amb el seu marit Augusto Algueró, compositor i director d'orquestra, ells en aquell moment eren de lo més top que havia a Espanya i a Llatinoamèrica. I crec que se varen adonar a l'Hotel Novara. Esclar, el compositor necessitava un bon piano. I el capvespre, abans de l'actuació, vaig anar a veure com un bon grapat d'homes treien el piano de cua d'una casa que està situada per darrere, sota el Gami, i el duen cap a la plaça d'Espins fins a pujar-lo damunt l'escenari. En aquell temps, res de camion grua ni altres tecnologies d'avui, tot a peu i a base de cordes. Veure allò per un nen de 7 o 8 anys va ser un entreteniment impagable. Dins els actes que se realitzen o se realitzaven quan era nen, tinc record que hi havia un capvespre o en un grup d'animació infantil mos cantava cançons i ses nines i els nins.
Nomen record des nom. Però me'n record que cantaven cada any una cançó que deia «Io pitaina me vull casar i si no tenc novio per festejar». No me'n record molt bé de com anaven vestits, però sí que duien un fuecos d'aquest de fusta que sonaven damunt d'aquell escenari de manera espectacular. I en Geronyet devia pensar, com la majoria de nins, que jo m'agradaria tenir-ne uns. També dins d'aquest acte hi havia ball de bol mallorquí i a més hi havia entrega de premis per a nins i nines, desdibuixos, maquetes, etc. que mos havien fet fer a les escoles anteriorment. També, no sé si era el mateix dia, però hi havia una hora baixa, on se feia un acte de reconeixement que la gent major, jubilada, que havia complit una certa edat. Pujaven ells a l'escenari, acompanyats d'un familiar, normalment un net, i se'ls entregava un record d'aquell acte. En aquell temps, crec que un pic en tot l'estiu, ma mare me'l duia a menjar una salsitxa a l'hamburgueseria d'en Antoni Leonarda, en el cap de Can Cases, a la plaça dels Pins, i per les festes de Sant Roc, la padrina Maria i la padrina Antònia mos duien a menjar un corte quadrat de gelat de frigo en cama d'home Maria Pipa, que tenia la gelateria de baix l'escola i les Vicenç, a bon dia, poc a poc, hi havia restaurant Cactus. Des de finals dels 80 fins a mitjans dels 90, les festes de Sant Roc, per jo, eren les festes més esperades. Eren joves, 20 i pico d'anys. Hi havia, per part de molta gent, unes ganes de fer coses, inquietuds, idees, i tothom hi posava de la seva part. Comissió de festes, ajuntament, altres administracions, etc. Dins aquelles festes, dins tots els actes que se realitzaven, hi havia actes emblemàtics, com era el Rock Shop, a Cala Guia, que allò era com un còctel explosiu. Nit d'estiu, platja, música, boure, bar, en fi, ja ho sabeu. També hi havia l'espectacular gincama amb proves per tota Cala Ratllada i no podem oblidar els jocs aquàtics de la platja de Cala Guia, incloent el concurs de Velomars. Però per originalitat i espectacle, per llorres com el concurs d'artefactes marins, que se feia en el moll, i això sí que per allò era brutal. El moll, la de gent, camions i tractors arribant per descarregar aquells artefactes, que quan les veies te demanaves i això, com surarà? A més, hi havia concursants que any darrere any ho seguien provant en nous projectes. Els turistes i els estivetjans que passejaven per allà quan veien tot aquell muntatge no se volien perdre. L'altre dia me vaig trobar amb en Felip Esteve, pregoner, i parlant dels artefactes marins me deia: jo ho vaig provar. Un any vaig preparar un barco de paper gigant, fet de cartó, però no va funcionar. La meva col·laboració durant aquells anys a les festes de Sant Roc va ser formant part del programa de ràdio Escaca Menja Globos, que el formàvem amb en Suso Reixac, en Pere Fuster, i durant aquells anys teníem aquest programa a Ràdio Cap de Pere. I durant les festes de Sant Roc vàrem narrar i comentar el concurs d'artefactes marins, fent les entrevistes dels concursants, que ho fèiem tot en directe, que s'escoltava arreu del moll. Per la megafonia que mos col·locava en Rebi i mos instal·lava uns anys damunt una barca de bou i altres vegades ho retransmitien damunt un andamio que mos col·locaven de baix les escales del marítim. El marítim, una altra relíquia desapareguda del nostre poble. També participàvem en el concurs de paelles que es varen fer en el moll. Els dos primers anys en el moll i després en el parc de la Grevera. Escaca Menja Globos se suposava que tenia gran experiència en concursos i per això duem unes camisetes que deien que tots els puestos de món havien participat. El primer any de concurs varen presentar una paella tropical amb un lloro damunt l'arròs que veure si això colava per tenir un premi. Però molta parafernàlia
però vàrem fracassar. El segon any sí que vàrem entrenar molt i vàrem aconseguir el segon premi. La Rosa era bo, però crec que va ser més per empatia de jugar cap a nosaltres. Per jo van ser els anys dorats de les festes de Sant Roc. Aquestes festes, com les altres, que s'han dut a terme en el nostre municipi, formen part de les nostres tradicions i cultura popular. I per tant, els actes centrals i més representatius d'elles s'han de mantenir, perquè dins d'aquest món global i canviant, el mescle de nacionalitats i influències podria arribar a ser molt fàcil prescindir de la que ens identifica com a poble utilitzant qualsevol excusa o per influències externes. Les comissions de festes, associacions i agrupacions que fan totes elles una gran tasca han de tenir dins els seus objectius una escola amb majúscules per mantenir les tradicions i cultura popular, amb l'objectiu de que les generacions joves tinguin present les arrels de bon venir i preservar les nostres singularitats com a poble. Les festes en general són esperades per molta gent i per tant tothom s'hi ha de sentir bé i a gust, respectant la diversitat de la població, integrant els nouvinguts, fent-los partícips de la riquesa i cultura del poble, de Cala Ratllada, de Cap de Pere, de Mallorca, però també ens hem de fer respectar, hem de defensar els nostres costums i posar en valor el que ens identifica i representa com a societat mallorquina i mediterrània. Dins aquesta diversitat i riquesa com a societat veurem canvis, perquè la gent jove que s'ha volgut involucrar dins les comissions a l'organització de festes se'ls ha de donar cabuda i se'ls ha de donar l'oportunitat de traslladar les seves idees, gusts, tendències e inquietuds dins els actes que se vulguin organitzar. Però dins aquesta flexibilitat i adaptació de les festes, d'aquesta diversitat, de la societat, s'han de conservar els actes que ens representen com a poble. Perquè si començam a retallar o prescindir d'actes que ens identifiquen, poc a poc, any darrere any, perdrem part de nosaltres com a poble, com a societat, a Cap de Pere, Cala Ratllada, Mallorca i Sant Balears. I dins d'aquest objectiu, el nostre Ajuntament i tots els partits polítics tenen una tasca important, que és vetllar perquè els dobles públics que ajuden a organitzar aquestes festes tinguin la finalitat de complir en perseverar i preservar aquests actes tradicionals i populars dins la diversitat d'actes que han de tenir les festes. Aquestes festes també se duen a terme dins l'estiu, quan tenim tanta gent que ens visita. És per això que voldria tenir unes paraules per aquest debat i moviment de la massificació i gentrificació turística. Pot ser que qualcú dirà, i ara aquest per què vol xerrar d'això? O Ventura no li agradarà el que diré. Però quan més tardem a agafar el bo per les banyes, pitjor serà la solució i la situació. Crec que com tantes coses i debats s'ha de reflexionar i raonar en sentit comú i en seny, que de cada vegada en queda menys, evitant els extremismes que no són bons de cap àmbit de la societat. El turisme que hem tingut durant dècades, a quasi tots els àmbits, ja no tornarà, és el passat. El mateix em passa a Cala Ratllada. Ja no tornarà el poble que vam conèixer durant dècades. Quedarà dins el nostre record. Però podem fer coses per millorar i preservar el que ens queda, perquè crec que encara a Cala Ratllada i a tot el municipi de Cap de Pere tenim un reconec privilegiat dins d'aquest món que ha tornat petit i a on els canvis són ràpids i sense fronteres. El mateix passa a altres llocs de la nostra illa. Si no, per què penseu que tanta gent vol venir i s'estableix aquí? La indústria turística balear ha estat capdavantera a tot el món. Altres països han vingut i venen a veure com la indústria turística d'aquí gestiona els recursos que tenim. Però avui hi ha molta gent que pensa que ens hem passat de frenada o que això està vessant. Aquesta gent són professionals, experts en turisme, són institucions, són la societat civil. Però no hem de caure en demonitzar aquesta indústria que ens ha donat, ens dona i ens donarà tant a tots, tant directament com indirectament.
I per desgràcia encara hi ha gent que això no ho entén o pensa que podem canviar de model econòmic. Papi! Però és que no us diguin quin model i com ho faríem. La majoria de nosaltres hem estat turistes a altres llocs. També ens agrada visitar altres països. Per tant, respectem els visitants, que ells no són els culpables. Regular els desequilibris produïts i determinades actituds i conductes depèn de nosaltres. I per arreglar-les fa falta voluntat. Com en tot, sense voluntat no hi ha canvi. L'altre dia, el decà de la Facultat de Turisme de la Universitat de Sevilla Balears, capdavantera dins aquesta matèria, el senyor Tobolea, economista, ens deia que ell com a professional és defensor de l'economia de mercat i de les empreses, però com a persona creu en la sostenibilitat social i en la sostenibilitat mediambiental. Aquestes paraules seves, com a professional expert d'elles, és el que pensava molt de nosaltres des de fa estona. És a dir, sense aquest equilibri d'aquests tres factors, empresa, societat i medi ambient, no tindrem futur i estarem morts com a societat a tots els àmbits, almenys com la societat que hem conegut fins ara. I no parlem de lo que suposarà per les generacions futures, a les que les deixarem sense aquesta maquinària que ens ha permès durant tantes dècades progressar i millorar en tots els àmbits i serveis. Però crec que ara ja ho millorem. Lluny on mantenim o empitjoram, amb infraestructures obsoletes i amb serveis que no donen abast. Els recursos que tenim no són il·limitats, territori, aigua, energia, etc. Per posar un exemple, si fa més de 10 anys m'haguessin dit que hi hauria restricció d'aigua a distint municipis de Mallorca, que no se podria anar en cotxe Formentor, que no se podria anar a Seca l'Obra, no ho creuríem, pensaríem que antes d'arribar en aquesta situació que algú ho havia posat solució. A recursos humans i socials passa el mateix. Qui hagués pensat que faria falta personal a tots els àmbits de la indústria? I del problema de l'habitatge, que en feien? I de la saturació dels serveis sanitaris? Són uns exemples. Les empreses tampoc les poden demonitzar, produeixen béns i serveis per satisfer la necessitat del mercat a canvi d'un benefici econòmic, servint a la societat amb productes útils i en condicions justes. Són el motor de l'economia de mercat, les que mantenen i creen llocs de feina, la majoria són petites i microempreses i autònoms com moltes que avui estem aquí. És com si aquesta maquinària turística se mos hagués espanyat un poc i necessita uns arreglaments. És a dir, unes reparacions o regles. I probablement aquestes accions que s'hauran de fer suposaran sacrificis per tots a favor de l'interès general. És per això que hem de deixar que els professionals, experts, institucions i col·lectius facin la seva feina, la seva tasca, portant idees i propostes, que se posin d'acord i prenguin les decisions que pertoqui, que aquestes decisions han de ser valentes i fermes. I pot ser que d'aquí uns anys també es podrà dir que hem estat capdavanters turísticament en consensuar i aportar propostes per solucionar els desequilibris produïts i establir un bon engranatge entre empreses, societat i medi ambient, aconseguint una societat sostenible i un turisme sostenible. Per acabar, Sant Roc és el patró de Cala Ratllada des de l'any 1891 i ja en aquell temps se feien festa per celebrador. I ha estat durant dècades la festa més important de Cala Ratllada. Ara, des de fa uns anys, altres festes han acollit més força. Però les festes de Sant Roc formen part de nosaltres. Independentment del format que se vulgui donar en aquestes festes, jo crec que les festes de Sant Roc s'han de mantenir. Disfrutau dels actes de les festes de Sant Roc, del Vall Obert, d'estracabar en la banda de música, del vespre música de DJs locals, del bàsquet, de les actuacions de l'escola de ball de Total Dance, del ball d'escut de la tercera edat, dels jocs aquàtics per infants, del concert de la Maria Antònia Gómez i la Bàrbara Femenies, del cinema, del tornei de vòlei, de la missa de Sant Roc, del concert de la Torre de Canyamel, del jazz en el moll i de l'espectacle de focs artificials. Gràcies a tots per escoltar-me una vegada més. Visca Sant Roc, visca Cala Ratllada i visca Cap de Pere.